mi Girona Moviment forma part també de la meva amistat amb en David. De fet, la idea de Girona Moviment va sortir d'un sopar que estàvem fent junts un estiu. Amb amics ballarins gironins que ens trobàvem cada any per poder-nos veure, perquè durant l'any estàvem ballant amb companyies internacionalment, i se'ns va acudir que tots coincidíem que no havíem ballat mai a casa. De fet, tots els nostres familiars, els nostres avis, no havien pogut veure'ns ballar en directe, i llavors se'm va acudir que era una bona idea potser de fer venir tota aquesta gent, tots aquests professionals d'alt nivell a Girona per ballar, perquè tota la família els pugui veure, i a sobre fer-ho per una bona causa. Sabia que la Fundació Oncolliga feia molt bona feina, i de seguida em vaig posar en contacte amb la Lluïsa Ferrer, que em va acollir a portes obertes i per poder parlar-li del projecte i avançar sobre la primera edició de Girona Moviment. I com que l'Oncolliga mai direm que no, doncs va venir en David amb el seu pare i vam parlar del festival. Hi ha ballarins de tot el món, però també sempre hi ha la part del país, els ballarins catalans que poden tornar a casa per ballar i que els seus familiars, els seus amics els puguin veure sense haver de viatjar on estan treballant. El que em va sorprendre gratament és veure la quantitat de gent que ho van haver de fer 2 dies, i la raó era perquè molts d'aquests ballarins, que pràcticament aquella vegada eren tots catalans, que molta família no els havien vist mai a ballar. Ara m'adono de tota la trajectòria que hem viscut fins a arribar a aquests 10 anys de Girona Moviment, i de fet me'n recordo la primera edició a Bescanó, que sabíem molt bé per què ho estàvem fent, sabíem la causa, sabíem que valia la pena, però sincerament, si he de ser molt honest, no sabíem exactament què estàvem fent. I Girona Moviment també ha estat això per mi, ha estat aprendre un ofici, aprendre moltíssim, i diuen que donar és rebre, i precisament Girona Moviment per mi és un testimoni d'això. El que vaig veure allà va ser extraordinari. Vaig veure que era una altra dimensió de nivell del ballet, i va ser tan... Em va sobtar tant, i vaig veure que era una altra categoria, que des de llavors que no he deixat d'anar-hi. I l'evolució ha sigut que hem pogut veure ballet d'alt nivell a Girona, que això no passava sovint. Tota aquesta història no hauria estat possible si no fos per ballarins de gran nivell que ens han fet confiança, que han dit sí, vull venir a ballar a Girona per aquesta causa contra el càncer, i que ho han fet any rere any. Molts d'ells fins i tot ens contactaven per tornar a repetir, per venir una altra vegada a Girona per ballar al Teatre Municipal, per Girona Moviment i per la causa contra el càncer. Així que els estic profundament agraït. El que m'agrada molt d'aquest festival de Girona Moviment és que és realment un treball d'equip. No és només David i jo que treballem tot l'any, perquè per fer possible aquest festival és un equip un nucli molt intern i molt important per nosaltres. Tenim en Pau, la Laia, l'Elisa, en Vova i la Tess també, que són un grup de professionals del món de la cultura que treballen tot l'any i ens ajuden molt per fer possible els esdeveniments del festival. I sense oblidar també de la Carla i la Maria Àngels d'Oncolliga, que sense elles tampoc res seria possible. Un dels meus moments preferits de cada any és mirant darrere de l'escenari, entre cametes, els ballarins mirant els altres ballarins ballant a l'escenari. És un moment molt preciós, molt íntim, i el suport que els ballarins donen a uns als altres és un esdeveniment que ajuda a uns als altres. I això veig al públic i a l'escenari i entre cametes, és molt bonic. Més enllà de la recaptació econòmica, penso que Girona Moviment el que ha aconseguit és que ajuntar, diguem-ne, mons que podrien semblar prou allunyats, com poden ser la cultura, la dansa, la solidaritat, la salut, no? Tot això, tot en un. És un projecte que ha creat comunitat, és a dir, ha fet que centenars de persones, entre els responsables, els ballarins, els voluntaris, el propi públic, institució, ens sentissin partícips d'un mateix projecte, i també, per què no, fer i notar que l'art és una eina de transformació social. Participar en aquest festival no és només l'experiència escènica com a ballarina de compartir el que faig amb el meu partner o no, sinó també tota la interacció darrere l'escenari amb els ballarins, molts d'ells catalans, amb els que jo no he conegut mai, els he conegut aquí a Girona, molts d'ells són de la mateixa generació meva,
I d'aquí hem creat lligams que avui en dia, tot i que es van unir fa 10 anys, continuen vigents. I ens anem retrobant. I el maco és que no són només ballarins catalans, sinó també internacionals. I aquest mix ho fa tot com encara molt més ric. En Boba i jo hem organitzat els tallers Un viatge al món del ballet. Amb aquest taller els nens poden descobrir, potser per algú per la primera vegada, el ballet clàssic. Que nosaltres intentem agafar els trossos més famosos, com Romeo i Julieta, com Llac del Cigne, com Trencanous, sí? I explicar de manera molt fàcil per ells què és això, la dansa clàssica. L'Elisabet, que també és una professora de dansa, feia de narradora i explicava una miqueta els secrets del ballet clàssic. Ens ensenyava trossos de peces d'attrezzo, de vestuari, explicava també en què consistia la professió d'un ballarí professional i el taller era una manera d'apropar el ballet i la dansa a nens i nenes i també una manera d'integrar-los dins del festival. La dansa és per a tothom, tant pels més joves com pels més grans, i precisament pels més joves hem estat treballant amb la Càtedra Moviment i Llenguatges, amb aquest programa de danses urbanes a l'escola, que ha portat moltíssim a tots aquests infants que han pogut beneficiar-ne i que demostra que la dansa pot treballar molts i molts temes, com el tema de l'equitat, i que des de les escoles hi ha una feina gran a fer, encara molt més de la que es fa, sobre la dansa com a eina educadora. El grup de dansa creativa ha sigut un grup que una sèrie de dones que han patit càncers a diferents llocs, parts del seu cos. Doncs és un grup que ha sorgit, que ens ha donat l'oportunitat Oncolliga, que a través de la dansa i del moviment hem pogut expressar les nostres emocions, les nostres vivències, els nostres sentiments i ens hem pogut sentir lliures amb aquest aspecte, que a través de la dansa hem pogut anar canalitzant tot el que el nostre cos, cap, ha patit en tot aquest procés. Sí, perquè de fet és com una llibertat, de fet és el moviment, no? Que el moviment et porta a la llibertat i llavors el fet de poder venir aquesta tarda, que jo sempre els deia, dic, és que estic esperant el dimarts a la tarda per poder deixar-me anar, perquè d'alguna manera no penses, et deixes anar i justament aquest moviment que ens agermana, a més, perquè som un grup que a través del moviment ens complementem, ens agermanem com a grup, com a dones, i fa que, hosti, que estiguem molt millor. Doncs arribem avui a 10 anys, fins i tot amb la publicació d'un llibre que em fa especial il·lusió perquè és una mica un testimoni per escrit de tota aquesta traça d'excel·lents ballarins, artistes que han passat per Girona en Moviment i de fet és que no sé ni com hem arribat aquí, perquè no m'imaginava mai que Girona en Moviment arribés a ser el festival que és avui dia i és gràcies al públic, sobretot als artistes també, i a tota la feina que hi ha darrere de part, evidentment, nostra, però d'Oncolliga també, i de tots els professionals que s'hi han volcat. Per mi, Girona en Moviment representa la unió entre l'art, amor, bondat, en un mateix dia, en una mateixa setmana, amb activitats, van de la mà i ens fa a tots els que hi participem més sensibles a la societat. Girona en Moviment és la prova perfecta per demostrar que quan es dona la mà, talent, compromís, generositat, doncs poden fer-se coses extraordinàries com ha passat en aquest cas. Per tant, fantàstic i felicitats al festival. Per mi arribar a 10 anys de Girona en Moviment és un èxit total. Ha estat també un repte, hem après molt, però les coses fetes amb amor i amb sentit sempre funcionin. El que realment espero d'aquests 10 anys de festival és que hàgim pogut aportar el nostre granet de sorra a aquest lligam entre la cultura i la salut, sobretot entre la dansa i el benestar de tothom, i que no importa com estem, sempre podem ballar, sempre podem trobar aquest ritme que ens porta a la vida, que ens fa lluitar per la vida, i fins i tot durant una malaltia com el càncer ens pot aportar benestar, ens pot aportar salut a nosaltres i a la nostra família. Així que des d'aquí, si alguna cosa he de dir avui en aquest documental seria, si us plau, balleu i continueu ballant per molts i molts anys.